Bueno, aquest any aquí hem volgut fer una cosa nova, hem innovat la Diada de la Marmota, en la qual hem fet un gegant, que era de Copa Catalana, botifarrada pel mig, i després hem fet una combi cross, una prova una mica diferent i estranya, en la qual hem combinat combi race i esquí cross. mica la idea d'aquesta cursa ha estat de ja que la gent sembla que els hi costi molt de venir aquí a Vallter, de fer una cosa una mica més lluïda i fer tota una jornada en la qual doncs, això, hem fet aquestes dues proves, la botifarrada, i al qual els participants, doncs, en vez de només fer una màniga, doncs, n'han fet dues i han aprofitat molt millor el dia. I bueno, creiem que ha estat tot un èxit i que la gent ha estat contenta, tot i que una mica al final la meteorologia no ens ha acabat d'acompanyar, però bueno, estem tots molt contents i creiem que la gent s'ho ha passat bé.
Agrair a tots els clubs que són de fora d'aquí, de la Vall de Camprodon, que han vingut aquí, que han fet l'esforç, i bueno, com nosaltres a cada carrera que fem l'esforç d'anar cap allà, doncs ens agrada que la gent, ja que organitzem alguna cosa una mica diferent, també hagi volgut participar i hagi vingut fins aquí a Vallter.